Bon vespre a tothom i benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans i particularment a la Societat Catalana d'Economia. Avui tenim un debat molt intens que amb el títol són molt alts els impostos a Catalunya. Per tal de deixar el màxim temps als nostres ponents, farem una presentació molt curta. El meu nom és Ada Ferrer i sóc la presidenta de la Societat Catalana d'Economia i aquí tenim també la resta del comitè executiu. En primer lloc, parlarà Marta Espasa Caral. És llicenciada i doctora en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona, professora titular d'Hisenda Pública a la mateixa universitat i investigadora de l'Institut d'Economia de Barcelona. Ha estat membre del Consell Assessor per la Reactivació Econòmica de Catalunya, el CAREC, del 2011 al 2015. La professora Espasa és especialista en economia pública, finançament autonòmic i local i fiscalitat, incloent temes com la descentralització del sector públic, el finançament autonòmic, el finançament local, la inversió pública i l'eficiència de la despesa pública. Del febrer de 2016 a juny del 2018 va ser directora general de Tributs i Jocs de la Generalitat de Catalunya i des del juny del 2018 fins fa pocs dies ha sigut secretària d'Hisenda de la Generalitat de Catalunya. Després de la Marta Espasa parlarà en Jordi Galí, que és el president electe de la Societat Catalana d'Economia i, a més, és doctor en Economia per al Massachusetts Institute of Technology, MIT, investigador del Centre CREI, Center for Research in International Economics, professor de la Universitat Pompeu Fabra i professor d'investigació a la BSI. El professor Galí és també investigador associat de l'MBR i és fellow de l'Econometric Society. Ara és president electe de la Societat Catalana d'Economia, però del 2022 al 2024 va ser el president. El 2012 va ser president de l'European Economic Association. En el seu camp d'investigació principal és la macroeconomia i la teoria monetària. I finalment parlarà en Joan Hortalà i Ballbé, que és doctor en Ciències Econòmiques i llicenciat en Dret. Des del 2007 és soci a quatre cases de l'àrea de Dret Financer i Tributari. Assessora grups nacionals en la seva planificació fiscal internacional, especialment en l'àmbit de transfer pricing i a grups internacionals amb presència a Espanya. Coordina la pràctica de preus de transferències de tota la firma. També és professor associat de la Universitat Pompeu Fabra. Hortalà és també inspector de finances de l'Estat en excedència i com a inspector ha estat a la Direcció General de Tributs com a coordinador de l'àrea de convenis de doble imposició, expert nacional a la Comissió Europea a Brussel·les del 97 al 2000 i inspector a la delegació de l'EAT de Barcelona. Participa en diversos fòrums i grups de treball internacionals de fiscalitat internacional i preus de transferència. Doncs començarem el debat. Primer parlarà la professora Marta Espasa. Endavant. Bé, moltes gràcies a la Societat Catalana d'Economia i a l'Ada Ferrer per convidar-me en aquest debat que crec que ha generat força expectació i és un debat que segur que serà molt, molt intens. Bé, a la pregunta que ens feia de si són molt alts els impostos a Catalunya, doncs la resposta, com és òbvia, és depèn. No? Depèn dels serveis i béns públics que ofereix l'administració i també del grau de redistribució que es vulgui en aquesta societat. De fet, el sistema fiscal d'un país és el reflex de les seves prioritats i dels valors d'aquesta societat. No? Voldria recordar els tres grans objectius que té qualsevol sistema fiscal, ja sigui el de la Generalitat o un municipal o un estatal. Aquests tres objectius són els següents. El primer és el de la suficiència, és a dir, els impostos el que han de fer és cobrir el cost dels serveis que han de prestar les administracions públiques. Doncs bé, com veuen, des de l'any 2003, és a dir, des de fa 20 anys, no he anat més enrere, la Generalitat està presentant dèficits que ens obliga a un endeutament, tenim uns nivells elevats d'endeutaments i a la vegada això comporta un cost financer que cada vegada es va augmentant de manera exponencial. Esperem veure ara com van evolucionar els tipus d'interès, però en el projecte de pressupostos de l'any 2024, que no es va aprovar, per això va ser projecte, doncs els interessos pujaven ja a 1.376 milions, com el pressupost del Departament d'Empresa i Treball o com el pressupost del Departament de Recerca i Universitats. Per tant, és un cost d'oportunitat que l'hem de tenir present i hem d'intentar doncs, fer un equilibri amb els nostres comptes.
El segon gran objectiu és el redistributiu. El sistema fiscal ha de contribuir també a reduir les disparitats de renda i riquesa que hi ha en la societat. En aquest cas, el que podem veure és que la desigualtat ha millorat. Hem passat d'un índex de Gini a l'any 2014 del 33% a un del 29,9% al 2023. Però compte perquè encara tenim un 18% de la població que està en risc de pobresa i un 9% de la població, és a dir, unes 700.000 persones que en aquests moments tenen privació material i social severa. Val? Per tant, aquesta també és la nostra realitat del país. I perquè, per continuar una mica de context, dir-los que la renda mediana a Catalunya, després inclús de les transferències que reben del sector públic, entre els 18 i 64 anys es situa al voltant dels 21.500 euros. Val? Per tant, aquí encara queda també doncs, tot un camí que recorre. I finalment, l'altre objectiu és el d'eficiència. És obvi, el sistema fiscal doncs, ha de garantir un creixement equilibrat i sostenible en el temps i ha de corregir les fallades de mercat. En aquest sentit, dir-los que el PIB català doncs, ha crescut des dels anys 2014 fins a l'actualitat, doncs, més que el de la zona euro, i ha tingut també taxes de creixement més elevades que les del conjunt de l'estat espanyol. Per tant, el sistema fiscal, en principi, no penalitza aquest creixement, que bé, potencialment podria ser més elevat, però d'entrada doncs, tenim uns creixements força, força raonables. És evident que aquests tres objectius a vegades entren en conflicte i podem tenir un sistema fiscal molt eficient però poc redistributiu o viceversa. Val? Però també hem de tenir en compte que la pròpia redistribució pot contribuir al creixement econòmic millorant la igualtat d'oportunitats i afavorint el talent i la meritocràcia. Llavors, donats uns objectius recaptatoris i redistributius que estan fixats per la majoria de la societat, reflexen les preferències d'una societat, el que cal és dissenyar el millor sistema fiscal, no? El més eficient i el més eficaç possible. Bé, però en el cas de Catalunya, nosaltres tenim, a banda de que hem d'aconseguir aquests objectius, a banda tenim uns condicionants molt forts que ens limiten la nostra capacitat de decisió. Quins són aquests condicionants? El primer, àmpliament conegut per tots vostès, segur, que és que tenim un model de finançament caducat, injust i insuficient i que any rere any penalitza Catalunya tant per un desequilibri vertical, després posaré dades, com per un desequilibri horitzontal entre comunitats autònomes. I això fa que disposem de molts menys recursos dels que ens pertoquen. Això d'una banda. Una altra banda, la capacitat fiscal que tenim, entesa com capacitat per regular, per gestionar i per obtenir la recaptació, també és molt limitada en els tributs. És a dir, no, a vegades se'ns demana que prenguem una determinada acció i realment no hi ha moltes competències. Després també estem en un marc dins de les comunitats autònomes i també entre països de competència fiscal que ens poden generar deslocalitzacions i, per tant, també els ho hem de tenir en compte. I, finalment, un altre condicionant que tenim és la deslleialtat institucional per part de l'Estat, perquè l'Estat regula moltes vegades impostos que acaben afectant a la nostra recaptació o regula despeses que fa que les comunitats autònomes hagin d'emprendre nous serveis que suposen uns costos addicionals. Bé, tots aquests recursos de, o menys recursos o més cost de serveis, en teoria, això cada 5 anys, que era com preveia el model de finançament, s'hauria de regular. Però ja, com veuen, portem des de l'any 2014 amb el model caducat i, per tant, any rere any es van sumant aquestes deslleialtats institucionals a les quals hem de fer front. Actualment estan al voltant de pràcticament 1.700 milions d'euros. Bé, vista aquests objectius que tenim, per una banda, i les condicionants, anem a veure, anem a posar números a aquestes idees. En primer lloc, tenim uns impostos molt alts. Si ho analitzem amb la pressió fiscal, veiem que Catalunya està, les estimacions que hem fet, estem un punt per sobre de la mitjana espanyola. Per tant, si la mitjana espanyola és 38,3, doncs nosaltres estem al 39,2, 39,3. Vale? Estem per sota de la mitjana europea, des de fa anys. Això no és una cosa conjuntural, sinó que portem molt, és una cosa estructural. Llavors,
La veritat, però, és que qui tenim, quins països es situen darrere, no? Quins països tenen menys pressió fiscal? Doncs, com poden comprovar, Portugal està semblant a Espanya, però tots els països que hi ha darrere són els països de l'est, val? I Irlanda, però per les seves característiques, que té un PIB molt elevat, etc., el deixem a banda. Per tant, aquí també jo crec que cal que fem la reflexió de a quins països ens volem assemblar. I, per tant, no podem demanar una rebaixa d'impostos, no? És a dir, o el que dic moltes vegades, no podem tenir una pressió fiscal com els països de l'est i demanar uns serveis públics com els països nòrdics o els països centroeuropeus. No? Hi ha d'haver una correlació entre la pressió fiscal i el nivell de serveis públics que vulguem obtenir. En quant a números, en relació al condicionant de l'infrafinançament del model de finançament. D'una banda, tenim un desequilibri vertical. Què vol dir això? Que des de l'any 2012 fins a l'any 2022, els recursos disponibles per l'Estat han crescut quasi un 90%, un 88,7%. En canvi, pel conjunt de comunitats autònomes, aquests recursos disponibles només han crescut un 40%. Quan les comunitats autònomes tenim com a competències tota una sèrie, tots els serveis de l'Estat del benestar, salut, educació, serveis socials, que tenen una lògica de creixement molt elevada, només derivada inclús de l'evolució demogràfica. Per tant, hem de fer front a unes despeses cada vegada més grans i el pastís cada vegada s'està repartint pitjor, és a dir, a favor de l'Estat i en detriment del conjunt de comunitats autònomes. Aquest desequilibri l'hem estimat entre el 2012 i el 2022 amb pràcticament 112.000 milions. I a més, és que aquest desequilibri es va fent gran any rere any. Pel 2022 s'ha estimat al voltant d'uns 20.000 milions. Si això fem una ponderació del que li correspondria a Catalunya, suposant, per exemple, només amb el percentatge de la població, doncs ens hauria de correspondre uns 3.450 milions addicionals d'aquest desequilibri vertical de l'any 2022. Pel que fa al desequilibri horitzontal, també és una taula àmpliament coneguda. Catalunya és la tercera comunitat amb capacitat fiscal, amb recaptació per habitant, i després d'operar tots els fons que hi ha dins del model de finançament, acabem estant a la desena posició. Si es té en compte, a més, el cost de vida, doncs passem a la 14a posició de les 15 que hi ha. No? Només que mantinguéssim el principi d'ordinalitat, només que es mantingués el principi d'ordinalitat i que Catalunya, per exemple, sense considerar el cost de vida, es situés a la tercera posició, com Castella i Lleó, com està a la tercera posició, doncs això suposaria un increment de recursos d'uns 4.400 milions d'euros. Per tant, tant pel desequilibri vertical com pel desequilibri horitzontal estem patint un infrafinançament que això acaba impactant, sens dubte, en els serveis públics que presta la Generalitat. Amb aquesta altra transparència, el que vull mostrar és la capacitat fiscal que tenim, no? L'autonomia tributària que en aquests moments té la Generalitat de Catalunya, amb tots els impostos que configuren el nostre sistema fiscal català. A la part de dalt tenim els tributs propis. Els tributs propis aquí sí que tenim plena capacitat normativa, els podem regular com volem. Els gestiona l'Agència Tributària de Catalunya, o l'ACA, perquè dins d'aquí hi ha el cànon de l'aigua, i el 100% de la recaptació va a la Generalitat, però representen al voltant d'un 3% del total. Després tenim els tributs cedits tradicionals, que són els que gestiona l'Agència Tributària de Catalunya, i dins d'aquí hi ha els dos que generen més debat. L'impost de patrimoni, en el qual nosaltres només podem modificar el mínim exempt, la tarifa i les bonificacions. No podem modificar les exempcions, no podem modificar criteris de valoració, no podem modificar els límit conjunt IRPF, impost de patrimoni, etc. Només estem limitats amb aquests tres elements del tribut. Ho gestiona l'agència estatal pel que fa a la presentació de les declaracions i després tot el que és la comprovació i inspecció corre a càrrec de l'Agència Tributària de Catalunya. En aquest cas, el 100% de l'ingrés va a la Generalitat. El pressupost del 2023
es preveia recaptar 660 milions, la liquidació va ser de prop de 700 milions d'euros d'aquest impost de patrimoni. Per tant, estem ara al voltant de 700 milions d'euros de recaptació. Bé, el mateix amb successions i donacions, impost sobre transmissions patrimonials i els impostos sobre el joc. Tot aquest conjunt de tributs que els anem recaptant a través de l'Agència Tributària de Catalunya representen el 15%. Després hi ha uns altres tributs petits, com és el de dipòsits en entitats de crèdit, l'impost de matriculació o el del joc online, que representen un 1% i que els gestiona l'Agència Estatal Tributària, i aquí pràcticament no tenim cap mena de competència en l'àmbit de la regulació. I el 82% restant són els impostos que ens venen a través de les bestretes. L'Estat fa una estimació de quan pensa recaptar l'any i ens va enviant cada mes aquestes quantitats d'aquests impostos. Dins d'aquí tenim l'impost sobre la renda, que és el principal, val? És un 50%, però té un pes en el conjunt de tot el sistema fiscal català d'un 46%. I aquí què podem modificar? Doncs també ben poc. El mínim exempt amb un mes menys 10%, no podem fer res més, la tarifa i deduccions a la quota, però també que estan bastant limitades. Després segueix l'IVA, que tenim el 50% i representa un 28%. Aquí, com veuen, no tenim cap mena de capacitat normativa ni amb els impostos especials. En definitiva, aquesta és el pastís del sistema fiscal català. La meitat pràcticament és IRPF, un 25% IVA, al voltant això grans números, un 8% impostos especials, l'impost de patrimoni un 2%, l'impost de successions i donacions 3%, etc. I amb aquests impostos què fem? Doncs amb aquests impostos es finança la despesa pública de la Generalitat. Amb aquests impostos, més les transferències i altres impostos derivats de taxes i preus públics, ingressos patrimonials, etc. El que són transferències són 8.000 i pico milions d'euros, però aquestes transferències són condicionades. És a dir, per exemple, aquí hi ha la PIA de les entitats locals. L'Estat transfereix a la Generalitat aquestes transferències perquè la Generalitat ho transfereix als municipis. És a dir, l'únic que fem és de transmissors, intermediaris. El mateix amb el FEAGA, que és el Fons Europeu de Garantia Agrícola, etc. Per tant, amb les transferències és que pràcticament no tenim molt poca també capacitat de decisió perquè ja ens són totalment condicionades. Per tant, el pressupost de la Generalitat va ser el 2023 de 41.000 milions, dels quals 30.000 ens provenen d'aquests impostos que els he dit abans. I d'aquests, el 66% dels recursos es destinen al que són els serveis bàsics de l'estat del benestar. Un terç de la despesa és salut, és sanitat, i dins d'aquí encara no hi ha el que anomenem la despesa desplaçada, que són, aquest és el topall màxim que marquem en el pressupost, però aquest topall màxim pràcticament cada any es va sobrepassant, perquè no podem tancar el pressupost de salut, perquè si la gent, hi ha els pacients que necessiten una operació, doncs no els podem fer esperar i s'ha d'atendre a tothom. Per tant, salut és la part més important del que és la despesa. La despesa de la Generalitat segueix educació, serveis socials i després tenim seguretat ciutadana, amb bombers, amb Mossos, presons, infraestructures, etc. Aquí tenen tota la distribució de la despesa de la Generalitat. Val? Llavors, això és el que tenim, no? La pressió fiscal amb aquests impostos i que financi aquesta despesa. L'altra pregunta és, bueno, com es distribueixen aquests impostos? No? Qui els acaba suportant? Aquí he agafat un gràfic que publica cada any FEDEA a través de l'Observatori sobre el reparto de los impostos y prestaciones. I el que poden veure aquí és que el sistema té certa progressivitat, és el tipus mig efectiu, val? Per tant, els impostos pagats en relació a la renda bruta per llar, és per llar, i el que es veu és que hi ha una progressivitat, va pujant, està per quintils, després decils i a l'últim és l'1% més ric de la població, no? el centil 100. Què veiem? Que el sistema és progressiu excepte l'últim, que té un tipus efectiu quasi bé com el primer quintil, com el 20% més pobre, que tenen una renda familiar com a màxim
de 21.715 euros, la família, la llar. Val? Aquí és doncs, com es va repartint aquests impostos. Una altra manera de veure-ho és que, com que ja hem vist que l'IRPF és el més important, que representa pràcticament la meitat, es veu una altra vegada el mateix. És a dir, si analitzem en aquest gràfic el que és la composició de la base imposable entre la base general, que és bàsicament salaris, i la base de l'estalvi, que són rendiments del capital i plusvàlues, el que veiem és que pràcticament tots els trams, la principal component és els salaris, sous i salaris, val? I va pujant el tipus efectiu fins quan arribem a unes rendes de 150.000, que llavors de 150.000 a 600.000, que llavors ja té un pes important les rendes de l'estalvi, un 33%, i els més de 600.000 euros, que ja tenen un pes molt més gran les rendes de l'estalvi. D'acord? Llavors, què és el que succeeix? Com que les rendes de l'estalvi tenen una tarifa molt més baixa que les rendes dels salarials, doncs la càrrega fiscal que suporten els més rics és més baixa que la càrrega fiscal que acaben suportant les persones situades amb els trams de renda més baix. També he volgut posar aquesta transparència, aquests números, que són de les últimes dades que tenim de l'impost sobre la renda, per tenir una radiografia de com tenim distribuïda la població a Catalunya, o els contribuents de l'impost sobre la renda, que actualment ja són uns 4 milions de contribuents. Bé, doncs, fixin-se vostès, aquí tenim l'acumulació dels contribuents. El 74% dels contribuents a Catalunya tenen una base liquidable total, la de salarial més la de l'estalvi, de fins a 33.000 euros. És a dir, el 75% de la població té menys de 33.000 euros de renda. Però, si anem més avall, fins als 60.000, trobem que ja són el 93% de la població. Per tant, el 93% dels contribuents de l'impost sobre la renda disposen d'una renda, si la fem més o menys equivalent amb la base liquidable, de menys de 60.000 euros. També els hi vull dir, els hi he posat l'última columna, que reflexa com han evolucionat aquests contribuents des de l'any 2019, prepandèmia, a l'any 2022, no? A l'exercici 2022, són exercicis de l'impost sobre la renda. I el que veiem és que els primers trams de renda s'han reduït molt. El primer tram de renda fins a 150.000 ha baixat un 18%, etc. I en canvi, els trams més alts de renda han augmentat molt a Catalunya. Per tant, bueno, si el sistema fiscal fos tan perjudicial, entenc que no hi hauria d'haver aquests increments tan elevats que tenim aquí, al voltant de 29, 38, 41, gent amb unes rendes d'entre 175.000 i 300.000 euros. Per tant, aquesta és també una mica la radiografia que tenim. També diem, bueno, i si ens comparem amb la resta de comunitats autònomes, com estem? I aquí he agafat dades que són del Consejo General dels Economistes. És una publicació que publica cada any i el que fa és comparar casos concrets, que és també una manera d'analitzar la càrrega fiscal que suporten els diferents contribuents. Comencem per l'impost sobre la renda. Què veiem? Que Catalunya està en primera del rànquing, però a les rendes més baixes. A la gent que té unes rendes de 30.000 euros, doncs estem en primera posició. En 45.000 euros estem en primera posició. I a mesura que van pujant els nivells de renda, com per exemple aquest quart cas, 110.000 euros de renda, doncs ja ens situem en la vuitena posició i continuem amb la vuitena amb 300.000 i amb 600.000. Per tant, comparat amb la resta de comunitats autònomes i amb l'impost sobre la renda, qui suporta una càrrega fiscal més elevada, en aquest cas, són les rendes de fins a 45.000 euros, les rendes més baixes. De fet, aquí van baixar el tipus marginal del primer tram fa uns anys, del 12 al 10,5, i ara en el pressupost per l'any 2024 s'havia proposat passar del 10,5 al 9,5 per, d'alguna manera, pal·liar aquesta càrrega impositiva que suporten les rendes més baixes a l'IRPF a Catalunya.
També pensin que el 68% dels contribuents són els que tenen unes rendes inferiors a 30.000 euros. Val? En patrimoni, què succeeix? Bueno, en patrimoni succeeix que també fem una mica el mateix. Tenim al voltant de 87.000 contribuents i el que veiem és que Catalunya ocupa les primeres posicions, no la primera, la segona, la tercera, la primera amb patrimonis de 800.000 euros, la tercera posició amb patrimonis de 4 milions d'euros i a mesura que augmentem patrimonis, que és a dir, ja són patrimonis molt, molt elevats, doncs anem també situant-nos a la desena o en la dotzena posició. Val? El mateix passa amb l'impost de successions, també estem en capdavant, però no estem en primers del rànquing, al davant hi ha, doncs, per exemple, Astúries o Aragó, o Extremadura, o les Illes Balears, etc. O aquí estem juntament amb Balears, Galícia i Galícia. Val? I, bueno, quina és la percepció que té la ciutadania? És a dir, quines són les preferències? Doncs d'acord amb el CEO, les últimes enquestes d'opinió, la majoria, el 52%, considera que el millor seria, o opina que el millor seria mantenir els impostos i el nivell de serveis. Però hi ha un 30% que considera que caldria augmentar els impostos per tenir millors serveis i un 14% que considera que caldria abaixar els impostos a costa de reduir la quantitat i la qualitat dels serveis. No? Bé, això també és un dels temes que hem de tenir en compte. I finalment, i per anar acabant, quina valoració en podem fer del sistema fiscal català? Bueno, doncs responc als objectius, no? És suficient? No, ja hem vist que el sistema fiscal català, els ingressos que tenim no són suficients per cobrir les despeses, però personalment no crec que hagi de venir de més impostos, sinó que ja hem vist que el problema està amb el model de finançament i, per tant, cal un canvi en el model de finançament que corregeixi aquest infrafinançament crònic que està patint la Generalitat. És just el sistema fiscal català? Bueno, en general sí, perquè hem vist que tenia certa progressivitat, però hi ha inequitats importants, sobretot les rendes més elevades. Per què? Perquè les rendes del capital tenen una tributació molt més baixa que les rendes del treball i això genera inequitats importants. També hi ha inequitats generades pels impostos sobre la riquesa, patrimoni i successions, degut, per exemple, a les exempcions que hi ha. En el patrimoni afecta l'activitat empresarial, d'acord? Que fa que hi hagi molts grans patrimonis, que tot estigui afectat a l'activitat empresarial i que tinguin una càrrega fiscal molt reduïda. O també el límit conjunt que opera entre patrimoni i impost sobre la renda. De fet, són impostos que tenen una legislació molt antiga, més de 30 anys, i que caldria posar-los al dia. Però nosaltres, o la Generalitat, en aquest cas, no té competències per poder modificar aquests elements que són els elements principals que causen problemes d'eficiència i d'equitat en l'impost de patrimoni. També la valoració dels elements patrimonials. La valoració dels elements patrimonials la fixa l'Estat i també és molt, molt millorable. I finalment, és eficient? Bueno, el que veiem és que cada any ens augmenta el nombre de grans contribuents d'impost de patrimoni i d'impost sobre la renda. Per tant, hi pot haver deslocalitzacions, segur que n'hi ha, però el que veiem és que es van acumulant el nombre de contribuents. I també és cert que les empreses que volen realitzar o que han realitzat inversions a Catalunya en els últims anys no qüestionen mai l'element fiscal. Qüestionen altres elements, no? Disponibilitat de sòl industrial, càrregues administratives, sobretot disposar de capital humà per tirar endavant els seus projectes, però l'element fiscal no és un element que hagin d'alguna manera manifestat que sigui una limitació a l'hora d'invertir a Catalunya. Com els deia, existeixen deslocalitzacions? Sí, i n'hi ha de fictícies i de reals, no? I les reals també poden ser per diversos motius. Algunes seran fiscals, però també d'altres motius professionals, familiars, etc. En el cas de l'impost sobre patrimoni, des que es va crear l'impost sobre grans fortunes, els incentius a deslocalitzar-se cap a altres comunitats que tenien una bonificació del 100% d'aquest impost, doncs s'han reduït. Per tant, les
deslocalitzacions cap a Madrid s'han anat reduint. També és cert que potser han augmentat les deslocalitzacions cap a altres territoris, com per exemple Andorra, que ho tenim aquí al costat, i que és cert que hi ha hagut deslocalitzacions, tampoc tantes, però hi ha unes quantes deslocalitzacions cap a aquests territoris de baixa fiscalitat. El que els deia, també caldria, i amb això en som conscients, modificar aquesta legislació d'aquests tributs, que està molt obsoleta i sobretot el que fa l'exempció a l'empresa familiar, no? Als béns afectes a les activitats empresarials, recuperant la idea inicial d'aquestes bonificacions i en què estaven molt pensades per petites i mitjanes empreses i que, per tant, el que es podria fer, i així ho van manifestar en els experts de la reforma del sistema fiscal, és endurir una mica el criteri pel qual et pots aplicar aquest benefici i passar del 5% de la propietat al 15% o del 20 al 40 quan la propietat és d'àmbit del grup familiar. I ja per acabar, és cert també que cal lluitar contra el frau. El frau redueix la recaptació i és un tema que perjudica la redistribució i genera ineficiències importants. Aquí dir-los que l'Agència Tributària de Catalunya està fent grans esforços. Des de l'any 2015 fins al 2023, doncs, hem aflorat més de 2.000 milions d'euros. Pensin que el que recaptem en un any dels nostres tributs no arriba als 5.000 milions, per tant, bueno, s'està fent un esforç important, però encara queda. Nosaltres també som l'única, bueno, la Generalitat és l'única administració que calcula el tax gap, és a dir, la diferència entre la recaptació potencial i la real, i l'han calculat per dos anys, l'any 2014 i l'any 2018, i el que es veu és que l'hem reduït, aquest tax gap, però encara hi és, i sobretot en l'impost de patrimoni i successions. És on hi ha més diferència entre aquesta recaptació. I en l'impost de patrimoni el problema el tenim amb els béns localitzats als estrangers. Aquí és una font d'evasió fiscal important. Però s'està treballant i s'està perseguint i s'està reduint aquest tax gap. En definitiva, i per concluir, els ingressos de la Generalitat són insuficients, però s'haurien d'obtenir per un canvi en el model de finançament, no incrementar la càrrega fiscal. El sistema fiscal és just, però hi ha inequitats que també caldria corregir, que al final són qüestions tècniques, i per tant hi ha possibles solucions per poder introduir i per poder solucionar aquests problemes. I que els impostos a Catalunya no generen greus problemes d'eficiència. Tot i això, com els he comentat, caldria millorar la regulació d'alguns dels elements que generen aquests problemes d'equitat i també d'eficiència. I fins aquí, moltes gràcies. Moltes gràcies a la Societat Catalana d'Economia per la invitació a participar en aquest debat. He de dir que és tot un repte, un honor i un repte per mi estar en aquest debat amb la Marta Espasa i el Joan Hortalà, perquè ells, com per omissió ha dit la presidenta, ells són realment experts en el tema que ens porta avui. Jo tinc una mica la síndrome de l'impostor avui. Tot i així, intentaré aportar una perspectiva potser una mica diferent i que espero que sigui útil. La meva presentació girarà al voltant de quatre arguments que se senten freqüentment en suport de la fiscalitat actual a Catalunya. La Marta n'ha esmentat alguns d'aquests. La pressió fiscal és molt baixa, hi ha despeses que cal finançar, hem de reduir la desigualtat, els impostos alts afecten solament una minoria, etc. Comencem pel primer. La pressió fiscal és molt baixa. Primer, per què és la pressió fiscal, pels que no, potser no siguin experts en el tema. La pressió fiscal es defineix com tots els impostos, tots els ingressos de l'Estat per impostos, dividit pel PIB. Aleshores, la primera observació que vull fer és que aquest és un indicador distorsionat de fins a quin... Per adreçar la pregunta del debat, són molt alts els impostos a Catalunya. Per què?
està distorsionat, en primer lloc, per l'evasió fiscal. Dos països poden tenir una legislació fiscal idèntica, amb idèntics paràmetres. Si amb un hi ha més evasió fiscal que amb l'altre, la pressió fiscal serà més baixa. Com sabem, al nostre país, l'evasió fiscal doncs, és una pràctica bastant generalitzada, per tant, això distorsiona de forma important aquest indicador. En segon lloc, pel nivell i distribució de la renda, dos països, el mateix, no? Poden tenir una legislació idèntica, amb tots els paràmetres idèntics. Si un té un nivell de renda per càpita més alt que l'altre, en la mesura que alguns impostos són progressius, com l'IRPF, aquest tindrà una pressió fiscal superior. I tot i així, la legislació fiscal és la mateixa. No podem dir que els impostos són més alts amb un que amb l'altre. I el mateix amb la distribució de la renda. Fins i tot si tenen la mateixa renda mitjana, aquests dos països, si un té una distribució més desigual, per la mateixa progressivitat, tindrà una pressió fiscal més alta. No? Per tant, no és el millor indicador. En segon lloc, l'afirmació crec que és qüestionable. La Marta ens ha presentat dades de pressió fiscal per Espanya en comparació amb altres països de la Unió Europea, i és legítim. I ara us ensenyaré les mateixes dades, una mica més actualitzades pel 2023, les de la Marta eren del 2022, però incloent tots els països de l'OCDE, que són, diguem, no tots els països, però la majoria dels països de l'OCDE, els europeus i anglosaxons i asiàtics. Crec que he deixat els d'Amèrica Llatina fora. Val? Primer comentem-ho. Aquí teniu un rànquing de pressió fiscal i veiem que Espanya està per sobre de la mitjana de l'OCDE i bé, no està entre els que tenen una pressió fiscal més alta, però sí que és força alta. Per què faig l'èmfasi en dades respecte a l'OCDE, respecte a la Unió Europea? Crec, i això entre parèntesi, crec que és un error, i crec que n'hauríem de ser cada vegada més conscients, posar sempre, sistemàticament, per inèrcia dels anys, la Unió Europea com a model per al nostre país. És un error perquè la Unió Europea és una economia que no necessàriament hem de tenir com a referència del que hauria de ser una economia. És una economia malalta, especialment el que podríem dir l'antiga Unió Europea. Aleshores, tenir-la sempre com a referència pot portar-nos a decisions i a reflexions equivocades. Tanco el parèntesi. Òbviament, Catalunya necessàriament té una pressió fiscal per sobre d'Espanya. Per què? Primer, tenim impostos que la resta d'Espanya no té. I en segon lloc, per tots els que compartim, tenim uns tipus de gravamen que com a mínim són iguals i en la majoria dels casos són més alts. Per tant, Catalunya estaria a l'esquerra d'Espanya. Òbviament, alguns dels països més dinàmics estan a la dreta, incloent els països anglosaxons, que no formen part de la Unió Europea. I l'altra observació final sobre aquest punt és des de quan la pressió fiscal o una pressió fiscal alta ha de ser un objectiu en si mateix. I això ens porta al segon argument, que normalment es fa, que crec que té més sentit, i és el que vull dedicar una mica més de temps. Hi ha despeses que cal finançar. Ningú vol que els impostos siguin alts, que la pressió fiscal sigui alta. El que sí que volem, la majoria de ciutadans, és tenir un estat de benestar generós que pugui finançar unes despeses que cobreixin bé a la població més vulnerable, etc. Que siguin generoses, aquestes despeses. Per tant, una mesura d'aquesta generositat, si volem, o de la qualitat, diguem, o de l'estat del benestar, és la despesa dividida per població, més que la pressió fiscal. D'acord? Ara bé, permeteu-me que faci una simple manipulació matemàtica, dividint i multiplicant per impostos, dividint i multiplicant per PIB, de forma que em permet descomposar aquesta despesa per càpita, despesa pública per càpita, amb tres components. El del mig, reconeixereu, és la pressió fiscal. El primer és despesa pública dividit per impostos. Això és una mesura del dèficit.
I l'últim és el PIB per càpita. La despesa, si aquesta és la variable que ens importa, podem afectar-la canviant qualsevol dels tres paràmetres o les tres variables. Ara bé, hi ha una diferència molt important entre la tercera variable i les dues primeres. Quina és la diferència? Doncs que hi ha un límit al que poden créixer les dues primeres. Hi ha un límit al dèficit que es pot mantenir un dèficit potser de forma permanent, el que sí que no es pot fer és contínuament augmentar aquest dèficit. Els impostos sobre el PIB, bé, tenen un límit clar, que és un rati de l'1, el 100%, alguns voldrien superar-lo, però no podran. L'única variable que no té límit és la tercera. Per tant, si el nostre objectiu, no un objectiu a curt termista, no, davant de les properes eleccions o el que sigui, és augmentar aquesta despesa per càpita, el que ens hem de centrar, un objectiu a mig i llarg termini, és en augmentar aquest PIB per càpita. Aquí teniu un gràfic que mostra el PIB per càpita en l'eix horitzontal per tots els països de l'OCDE i amb la despesa pública per càpita en aquests mateixos països. Com veieu, la relació positiva és molt gran. Espanya en vermell. D'acord? Aquí què tenim? Estats Units, Suïssa, Noruega... Estats Units, un país que se'l presenta de vegades com un país neoliberal, que no té programes socials, etc. Una despesa pública per càpita molt més alta que molts altres països, molt més alta que Espanya, per exemple. Molt bé. Aleshores, el meu punt de vista és que el model de creixement català és un model que ha prioritzat o ha enfatitzat o que valora molt el creixement del numerador i el creixement del denominador. No tant per el creixement de la població en si, sinó el creixement de l'ocupació que, com a mínim aquestes últimes dècades, ha estat molt associada a un creixement de la població, perquè aquest creixement de l'ocupació ha estat bàsicament constituïda per immigració. D'acord? Aquest, des del meu punt de vista, és una, també és una actitud, diguem, inercial, que no té en compte que el que realment importa, des de molts punts de vista, no solament des d'aquest, és la renda per càpita. No tant el creixement extensiu, com més PIB, com més ocupació, millor estem. No, en absolut. Aquí tenim... Aleshores, com ho ha fet Catalunya des del punt de vista d'aquest rati, el PIB per càpita, en els últims 23 anys, des de l'any 2000? Doncs aquí estem. En verd, Espanya en vermell, la mitjana de l'OCDE en blau. Si hi ha un indicador clar del que és la decadència econòmica d'un país, en aquest cas Catalunya, és aquest. No si hi ha més o menys inversions, perquè poden haver-hi moltes més o menys inversions estrangeres i tal. Quins llocs de treball creen aquestes inversions? Contribueixen a augmentar la renda per càpita? Molt bé. Aleshores, tornem al tema d'avui. Paper de la fiscalitat. És molt difícil, és impossible, provar quin paper té o quantificar la fiscalitat amb aquest resultat que jo diria abismal des d'un punt de vista econòmic. Perquè hi ha 50.000 factors que influeixen en aquest comportament del PIB per càpita. L'únic que vull fer avui és argumentar que segurament la fiscalitat clarament no ha ajudat i segurament en una determinada dimensió hi ha contribuït. No puc fer res més. Presentaré una simulació. Una simulació, un càlcul dels impostos que paga el que aquí he anomenat un professional exitós. Podeu pensar en un arquitecte, un cirurgià d'èxit, un esportista, el soci sínior d'un despatx d'advocats, una persona doncs, que guanya molts diners.
Un professional exitós, no un superestrella. Un superestrella guanya molt més que això. Aquí he fet, òbviament, això, un cambrer, més o menys, sabem el que guanya, de 15.000 a 20.000 euros l'any. Un professional exitós pot... No, hi ha un ventall molt gran. Per tant, hi ha molta arbitrarietat amb els valors que he triat, però he de triar alguns valors. I aquest és el perfil. Suposem que, no, que aquesta persona doncs, comença una mica la seva activitat professional seriosa als 30 anys i té aquest perfil de renda. Suposem que estalvia un terç de la renda neta després d'impostos, que la rendibilitat anual és del 4%, ignoraré la inflació aquí. No? Suposem que als 40 anys rep una herència de 3 milions, d'acord? I que als 75 anys, després de treballar, no, aquesta, com molts professionals d'èxit no jubila aquesta persona, doncs es mor. I deixa el patrimoni que li queda en herència. Quants impostos haurà pagat aquesta persona a Catalunya al llarg de la seva vida? Aquí els teniu. Això he fet un càlcul sense com es diuen, deduccions, etc., utilitzant les taules de l'IRPF, de l'impost sobre patrimoni i l'impost de successions i donacions. És en milers d'euros, per tant, això ho heu de llegir com 10 milions i mig. Tots els impostos pagats. Bueno, són molts impostos, però en comparació amb la renda, molt bé, 44% de tota la renda. Aquí la renda inclou les rendes de capital, de tots els estalvis, les rendes de treball, i també l'herència rebuda quan tenia 40 anys. D'acord? I en els impostos inclou també els impostos de successions, quan rep l'herència i quan els seus fills reben l'herència. Per tant, són els impostos que d'alguna manera estan associats amb totes les rendes que aquest individu al llarg de la seva vida ha obtingut, incloent l'herència. És com una renda sense que hi hagi treball al darrere. Quin és el patrimoni final quan aquest senyor es mor? 5.800.000. Quin és el patrimoni final net d'impostos de successions i donacions? 4 milions. I això és el consum d'aquest senyor al llarg de la seva vida. D'acord? Això ho volem comparar amb algú. Perquè vull pensar una situació d'una persona, un professional d'aquest tipus, que ha de decidir, per exemple, si iniciar i continuar la seva carrera professional a Catalunya o en un altre lloc. Si posem, comparem amb Zurich, comparem amb Nova York, comparem amb Londres, hi ha altres factors que segur que són molt més determinants que els impostos. El que guanyarà segur que serà molt més. Comparem-lo amb Madrid. D'acord? Aleshores, alguns diran, no, però home, no pots comparar amb Madrid. Madrid és un paradís fiscal. Molt bé. Jo això ho rebutjo totalment. No tinc cap especial simpatia ni al govern de Madrid ni a l'equip de futbol, diguem. Però rebutjo l'afirmació de que Madrid és un paradís fiscal. Madrid té un impost d'un IRPF, el tipus marginal més alt del 45%. Per sobre de 60.000 euros, d'un 43%. Això no són tipus de l'impost sobre la renda d'un paradís fiscal. El paradís fiscal és Andorra. Andorra té un tipus, si tens una renda per sota de 24.000, tens un tipus zero. Si tens una renda entre 24.000 i 44.000, tens un tipus del 5%. I si tens una renda al nivell que sigui per sobre de 44.000, tens un tipus del 10%. Això és un paradís fiscal. Madrid no és un paradís fiscal. Madrid té impost, des de fa poc, té un impost efectiu sobre el patrimoni, l'impost sobre les grans fortunes, que afecta els que tenen més de 3 milions d'euros. Quants països a la Unió Europea tenen impost de patrimoni? Madrid, és cert, té bàsicament totalment bonificat l'impost sobre successions. Això el fa un paraís fiscal? Bueno, hi ha molts països de l'OCDE que no tenen impost de successions. Us en dic uns quants i digueu-me si penseu en aquests països com paradisos fiscals. Austràlia, Àustria, Canadà, Nova Zelanda, Noruega, Suècia i altres. Per tant, comparem-ho amb Madrid. D'acord? Molt bé. El nostre professional exitós, si du a terme la seva carrera
a Madrid pagar aquests impostos en compte d'aquests. Aquí teniu els ratis, aquí teniu el tant per cent de diferència. D'acord? El patrimoni final, el que deixa els seus fills, és un 44%, en el cas de Catalunya, seria un 44% inferior. El consum també és inferior. Això ho podem veure com un dilema de localització. O sigui, una persona, diguem, que preveu una carrera d'aquest tipus, està ben informada, i pren una decisió ben informada al començament d'aquesta carrera i ha de decidir on localitzar-se entre aquestes dues ciutats, jo crec, no sé, que hi hagin factors compensatoris molt forts, ho tindrà molt clar. D'acord? Quins factors compensatoris podria haver-hi? Òbviament n'hi pot haver-hi. Les escoles, no? Les escoles catalanes podrien estar a dalt de tot dels rànquings de PISA, i a Madrid no. O les llistes d'espera de la sanitat, no? A Catalunya podrien ser molt curtes i a Madrid no. Hi ha coses així. Sabem que tot això no és cert. De fet, el contrari és cert. Per tant, aquests factors compensatoris no existeixen. A més, hi ha efectes induïts. Aquí he estat parlant de la decisió de localització d'un professional individual. El fet que molts prenguin una decisió d'aquest tipus pot portar senzillament a les empreses que contracten aquest tipus de professionals a decidir situar-se, localitzar-se a Madrid i no a Barcelona. Per què? Òbviament, perquè els hi serà més fàcil reclutar. I a més hi ha efectes sobre els incentius sobre el treball i l'estalvi. Un cirurgià pot decidir si acceptar un pacient més o no. Un arquitecte pot decidir si acceptar un projecte més o no. Amb la fiscalitat catalana segurament dirà no abans que el mateix professional que està a Madrid. Sobre els incentius de l'estalvi, ara em centraré en els dos impostos que són clarament els impostos diferencials en el sistema fiscal català, l'impost de patrimoni i de successions. L'impost de patrimoni, al meu parer, suposa una distorsió increïble sobre les decisions d'estalvi. Sobre l'estalvi. Un exemple, una simulació, un exercici molt senzill. Suposem una persona amb una base imposable de 3 milions, patrimoni de 3 milions, i una rendibilitat bruta del 4%, d'acord? Sobre aquest estalvi acumulat. Quina és la rendibilitat després de l'IRPF quan apliques aquests tipus de l'IRPF sobre les rendes del capital? És el 3,1%. Però hem de tenir en compte que aquesta persona cada any també paga l'impost sobre el patrimoni si viu a Catalunya. Quina és la rendibilitat després de l'impost sobre el patrimoni? És el 2%. Per tant, quin és l'impost efectiu sobre el capital, sobre l'estalvi? Bueno, és un 50%, perquè aquesta persona acaba rebent un 2% quan la rendibilitat bruta era el 4%. Quina és la rendibilitat marginal? Aquí tenint en compte, per aquesta persona amb aquestes condicions, quin és el tipus marginal de l'impost de patrimoni, que seria un 1,79%. Bueno, la rendibilitat marginal seria un 1,1%. Per tant, l'impost marginal efectiu, si comparem l'1,1% amb el 4%, és del 71%. Això és la persona que ha dissenyat els tipus de gravamen, potser per altres comunitats autònomes també, però en el cas de Catalunya, jo crec que és una persona que no entén amb quines unitats tractava. Perquè aquests, clar, un pot pensar un 1,79%, això és molt baix, però hem de pensar a què s'aplica això i amb quines unitats és i en quins altres valors ho has de comparar. Afecta les rendibilitats de forma molt forta. De fet, en un entorn de tipus d'interès zero o baixos, com el que hem tingut durant molt de temps i com el que segurament tindrem durant un bon temps, en els propers anys, la rendibilitat sobre el capital passa a ser neta, fins i tot si la rendibilitat és positiva. Perquè l'impacte d'aquest impost és additiu
És un impost que es paga amb independència de la rendibilitat que tens sobre el teu patrimoni. Molt bé, hem de reduir la desigualtat. Aquest és un dels arguments que també s'esmenta. I aquí vull fer referència, vull mostrar un gràfic d'un treball recent amb l'Èlia Capella, que va sortir a la Revista Econòmica de Catalunya i que resumeix fins a quin punt l'impost sobre el patrimoni a Catalunya és injust, poc equitatiu. I la Marta ha fet alguna referència en passant a les raons d'això. Aquí tenim, en l'eix horitzontal, en aquest treball el que vam analitzar és totes les declaracions de l'impost de patrimoni per a l'any 2022 a Catalunya, una a una. I el que teniu aquí és el rati de la quota pagada respecte al patrimoni total, no? En l'eix horitzontal, vertical, perdó, i aquí tenim els diferents trams de patrimoni. Menys d'un milió, d'un milió a dos milions, de dos a cinc milions, de cinc a deu milions, de deu a 25, de 25 a 100 milions i més de 100 milions. I aleshores, per cada tram, en vermell, tenim el valor mig per aquest tram. Si fem la mitjana entre tots els individus que estan en aquest tram. La línia negra és la mediana, després aquí tenim en aquest rectangle és els percentils 25 al 75, per tant hi ha el 50% de la població aquí, i les línies horitzontals aquestes són els percentils 5 i 95, per tant aquí hi ha el 90% de tota la població de cada tram. I què observem? Primer, és que a partir d'un cert valor, d'un cert nivell de patrimoni, tenim que els tipus mitjos redueixen. O sigui, és regressiu, en promig. L'impost és regressiu. I segon, que hi ha unes desigualtats en el percentatge que els individus paguen que són brutals dintre de cada tram. Observeu aquest tram, per exemple. Hi ha gent que paga zero. Gent que té el matrimoni... Dues persones tenen un patrimoni idèntic i un paga zero i l'altre pot pagar més de l'1%. Si estàs entre 5 i 10 milions, això vol dir pagar 50.000 o 100.000 euros cada any d'aquest impost de patrimoni. Mentre que hi ha persones, individus, que tenen més de 100 milions de patrimoni i que paguen zero o gairebé zero. Per què? La Marta ja ho ha avançat, això, perquè el patrimoni associat a participacions amb empreses familiars és exempt. Qui té les grans fortunes en aquest país i a la majoria de països? Doncs persones que han creat una empresa i que han tingut molt d'èxit amb aquesta empresa i han fet una gran fortuna. Podeu pensar en els noms que us passen per tots de la ment, incloent els de les Big Tech, els propietaris de les Big Tech. Aquí tenim el percentatge de patrimoni exempt en funció del patrimoni. Com veieu, els patrimonis molt alts tenen un percentatge de patrimoni exempt molt gran. És el percentatge, la proporció d'individus que tenen més del 50% o el 90% de patrimoni exempt. I el mateix passa amb successions. El mateix passa amb successions. On hi ha una reducció del 90% a la base imposable del valor de les participacions en empreses familiars. Bàsicament, amb el que està concentrat el patrimoni de tots els que tenen un gran patrimoni. I tenen un incentiu molt clar en mantenir el patrimoni en aquesta forma i no en altres formes. D'acord? És una distorsió addicional. Ja per acabar, últim argument. Els impostos alts afecten una minoria. Aquest argument em sembla poc, gairebé immoral, diria jo. Si considerem que aquests impostos són injustos, si arribem a aquesta conclusió, que alguns dels impostos que tenim són injustos, el fet que afectin solament a una minoria no vol dir que haguem de girar la cara. Seria com girar la cara, no sé, les execucions a l'Iran segur que afecten solament a una minoria de la població. Les tortures a les comissaries franquistes afectaven segurament a una petita minoria de la població. I tot i així ens indignem, no? Doncs el mateix. Però a part és que té uns efectes indirectes que és important. Afecten una minoria però poden tenir conseqüències
sobre el tipus de creixement del país, el tipus de llocs de treball que es creen, que afecten a un sector molt gran de la població. D'acord? Per tant, són molt alts els impostos a Catalunya? Doncs acabo amb una conclusió que és idèntica amb la que ha començat la Marta. I no ens hem coordinat. Depèn. Els economistes sempre arribem a aquesta conclusió. Si volem promoure l'actual model de creixement, no són molt alts. Anem bé, no cal tocar-los. Endavant. Però si volem un país atractiu per l'ocupació de professionals qualificats i així contribuir a redreçar la decadència de les últimes dècades, jo diria sí. Són molt alts i en alguns casos discriminatoris i regressius. Explica això el creixement baix de la renda per càpita a Catalunya per si sol? Segur que no. És un factor que hi ha contribuït? Segurament sí. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. D'entrada, donar les gràcies a la Societat Catalana d'Economia per convidar-me. Tot un plaer estar aquí. I bé, la invitació tenia trampa en part, no? Parlar després de la Marta i del Jordi sempre és complicat, però ells m'han fet el favor de menjar-se tot l'espai del temps que tenia assignat. Així que tinc un temps d'intervenció negatiu, això ho farà tot una mica més lleuger. De debò, crec que és complicat intervenir després d'ells per moltes de les coses que han dit. Però certament jo volia aportar avui un punt de vista lleugerament diferent, un punt de vista una mica menys macro, potser més de contribuent, més aterrat des de l'altra banda, que entenc que és el motiu pel qual també formo part o tinc un punt de vista o una posició professional diferent. Aleshores, la primera qüestió, si són alts o no, com ells ja han dit, crec que és una qüestió relativa. De fet, jo el que vaig fer, i més estant aquí, va ser anar a buscar la definició, el diccionari d'aquesta casa. I alt és que és d'alçària considerable superior a l'ordinària. Per tant, la conseqüència d'això és que alt vol dir un concepte relatiu. Aleshores, no sent un concepte absolut, el que cal és el terme de referència. I quin és el terme de referència que crec... hi ha diferents termes de referència. El primer, i això vist des del punt de vista del contribuent, seria una miqueta el value for money. Dius, què n'obtinc a canvi d'aquests impostos? Quin tipus de serveis públics obtinc? Perquè en funció d'això els impostos podran ser qualificats com alts o baixos amb independència del quàntum, de l'import que realment satisfacis. En un escenari on els serveis públics inclouen una sanitat de primera, una educació també de primer nivell, infraestructures que ens permeten arribar a temps a la feina, doncs encara que paguem molts impostos, ens queda una renda neta disponible important, sobretot si ho comparem amb algú que ha de fer front a assegurances privades, mèdiques, per tenir una cobertura més adequada, o ha de finançar les escoles dels seus infants, o ha d'utilitzar mitjans privats de transport perquè les infraestructures de rodalies no funcionen correctament. Aleshores, l'impost en si mateix crec que no es pot considerar a lo baix només en base a la quantitat d'impostos satisfets, sinó cal tenir en compte també quin és el nivell de serveis públics que s'obtenen. El problema d'aquesta anàlisi és que és una anàlisi en certa manera incompleta, perquè els impostos, com molt bé deia la Marta al principi de la seva exposició, no només persegueixen finançar serveis públics, sinó que tenen altres finalitats, com la redistribució i l'eficiència. Aleshores, com a segon punt de comparació, el que pensava és, bé, el que sí que podem és veure una sèrie històrica. I aquí el que mirava era la sèrie històrica dels impostos pagats a Catalunya a partir de les dades de la Generalitat. He agafat el total de recaptació, tots els impostos recaptats a Catalunya, amb independència de si són impostos recaptats per l'Agència Tributària LATC, per l'Agència Tributària Estatal o pels ens locals. I el que sí que podem observar és clarament un impost creixent en termes absoluts dels impostos que es paguen. Amb la caiguda de la crisi dels anys post-Lehman i amb el pic a la baixa de l'efecte Covid, però una tendència creixent dels impostos pagats a Catalunya. I si posem la línia vermella que ens marca la recaptació per càpita, veiem que això no es diferencia substancialment, perquè la recaptació per càpita ha evolucionat de forma molt equivalent.
Ara bé, si ho mirem en relació al PIB, tot i que sigui una dada distorsionada i poc útil, d'acord amb les observacions del professor Galí, parlar de que la imposició és elevada en la sèrie històrica seria força més complicat de dir. És a dir, això no vol dir que els impostos no augmentin, el que passa és que el PIB també augmenta en consonància. Aquí podria derivar-se moltes conseqüències o moltes inferències que, bueno, jo no sóc economista o del nivell dels que em precedeixen per fer l'anàlisi correcta, hauríem de determinar si la despesa pública invertida o els dèficits originats en el passat han permès una activitat econòmica suficient com per finançar aquest cost d'augment dels impostos i, per tant, mantenir aquest punt d'equilibri. En qualsevol cas, en aquesta evolució històrica també hauríem de tenir en compte si el nivell de serveis públics que es satisfà als ciutadans es manté igual o es modifica. La tercera anàlisi que feia, vist que aquesta sèrie històrica potser no ens acaba de convèncer, és fer la comparació interterritorial. Un cop més, en professor Galí ha fet una anàlisi prou diferent. Jo el que els he fet és, bé, des del despatx tenim una anàlisi de quins són els impostos que es paguen a les diferents comunitats autònomes. I quan parlem de l'impost sobre successions, amb una espècie de semàfors, el que veiem és on els impostos de successions estan fortament bonificats i on no ho estan. I Catalunya forma part de les comunitats autònomes on els impostos de successions tenen tipus més elevats. Tipus més elevats des d'un punt de vista nominatiu, des d'un punt de vista de mínims exempts o des d'un punt de vista d'accés a determinats beneficis associats amb aquest impost. Si mirem altres impostos, el de donacions, arribem a conclusions equivalents. Pràcticament les mateixes comunitats autònomes són les que tenen aquests tipus més elevats. I el mateix passaria si analitzem els trams d'IRPF. Ja no només és una comparació amb Madrid. Certament hi ha algun punt, quan veus el País Valencià, doncs observes que les situacions d'infrafinançament segurament són part de la raó que explica aquestes diferències de tipus. Però la realitat és que seguim estant en tipus sempre més alts que la majoria de les comunitats autònomes del nostre entorn. Finalment, en impostos de transmissions i d'actes jurídics, també ens trobem en el rang alt dels tipus que estableixen les diferents comunitats autònomes. Aleshores, bé, quan arribo a tot això, una mica l'anàlisi que arribo a fer, o que faig quan, després de pensar en tot això, és si realment la qüestió és si els tipus són elevats, si la quantitat d'impostos que es paga és elevada o si l'estructura del sistema fiscal és la convenient. I aquí és on pensem si l'estructura del sistema fiscal a Catalunya és un impost o és un sistema fiscal que afavoreix la progressivitat. No em vull extendre amb això, jo crec que ja ho han analitzat amb la Marta i en Jordi. Crec que el sistema no genera la progressivitat adequada, crec que no tenim un sistema fiscal prou progressiu i, per tant, aquí sí hi ha un tram de millora, però segurament la millora no passa per augmentar els tipus impositius, sinó per millorar, i aquí permeteu-me, faig un incís sobre les vostres intervencions, aprofito de ser l'últim per poder fer una mica rèplica. Els beneficis de l'empresa familiar en si mateixos no són un problema. Segurament jo crec que una empresa familiar mereix de tenir certa protecció, perquè al final una empresa familiar és la que nodreix el teixit de la indústria més bàsica a Catalunya. Necessitem protegir aquesta empresa perquè, si no, la transmissió de les empreses familiars sense instruments de protecció, la majoria dels casos, aboca a la venda de la companyia. Perquè el que és molt ric perquè té una empresa familiar, normalment no necessàriament és molt ric en disponibilitat líquida, sinó senzillament té un patrimoni de molt valor, però no necessàriament té la disponibilitat líquida que li permet fer front als impostos. Segurament, els problemes amb la deducció o la bonificació per l'empresa familiar rau en la definició de quina activitat empresarial volem protegir. I a casa nostra, i en general a aquest país, l'activitat immobiliària té un pes molt important. Si la definició d'activitat empresarial no inclogués la tinença d'actius immobles en determinades condicions, segurament tots aquests efectes perniciosos no els tindríem. Per tant, no és tant un problema de si els percentatges o els perfils o l'accés de les famílies, sinó, al meu entendre, el problema està en que cal protegir l'activitat industrial, l'activitat productiva realment. I moltes dels esquemes d'empreses familiars que permeten tipus baixos a les rendes més altes són esquemes essencialment de tinences immobiliàries. Dit això, i ja que parlem de
sistema fiscal, i aquí potser m'aparco una mica del debat d'avui, crec que sí que hi ha un màxim absolut a partir del qual podem afirmar que els impostos són alts. I no em refereixo al 100% del rati d'impostos sobre PIB, sinó em refereixo a, crec que els impostos són alts quan generen una distorsió econòmica que impedeix el desenvolupar les activitats que generen externalitats positives, com la inversió, l'estalvi. Aquí és quan un impost és realment alt, quan distorsiona això. I quan veiem això, crec que l'impost que realment genera distorsions, molt més que l'impost de patrimoni, que en molts llocs es vol abolir, és l'impost sobre societats. Em direu que l'impost sobre societats és un impost no gestionat per la Generalitat, però l'impost sobre societats és un impost que genera molt poca recaptació, molt poca, és la tram fosc del total de recaptació és aquest, però en termes relatius ja ho vegeu, en el millor dels casos assoleix el 12-13% en els anys de més bonança econòmica i sol estar al voltant del 7-8%. En l'actualitat, a més, amb una bossa de crèdits fiscals molt important, degut a les limitacions que hi ha en l'aplicació de bonificacions, de pèrdues, etc. I al cap i a la fi, l'impost sobre societats és un impost a compte de l'accionista. La doble imposició econòmica que suposa que la mateixa renda es vegi gravada primer en les societats i després en seu de l'accionista, és la que justifica que en la base imposable de l'IRPF s'hagi de dividir en dos trams. El tram de les rendes del treball i de l'activitat professional, dels trams de la renda de l'estalvi. El gràfic que ens presentava la Marta sobre lo important que és la base de l'estalvi, aquest tram desapareixeria si no hi hagués impost sobre societats, perquè ja no hi hauria necessitat de tenir un doble tram en la base imposable de l'IRPF. I és més, aquesta recaptació minsa que veiem aquí segurament la recuperaríem en el tram de l'IRPF. Penseu que l'impost sobre societats és un impost que es recapta abans de que es prengui qualsevol decisió sobre el destí dels beneficis de l'empresa. No saben si es reinvertiran, si es distribuiran als socis o si es conservaran com a coixí financer. Per tant, si aquests diners es dediquen a la reinversió i generar activitats productives reals, sembla molt més lògic que no hi hagi ningú que n'obtingui un pessic abans d'hora. Finalment, crec que tots els problemes d'assignació ineficient o gran part dels problemes d'assignació ineficient en les inversions rauen en problemes fiscals. Els paradisos fiscals com a tals no serien o no existirien si no hi hagués impost sobre societats. Quan l'informe de BEPS de l'OCDE ens diu que la primera inversió a la Xina és les Illes Verges Britàniques, és obvi que no són aquells ciutadans els que estan invertint a la Xina en primer lloc, o en termes absoluts més grans. El problema de l'impost sobre societats és doncs, que provoca una assignació ineficient. I certament hi ha territoris, com Irlanda defensa, que la seva ultraperificitat requereix de determinades ajudes, però potser aquestes ajudes han de venir per la banda de la despesa pública i no de l'ingrés, i així evitar aquest tipus de distorsions, perquè a més permetran un control ex ante de com s'apliquen. La indústria de les noves tecnologies o de la nova economia a Dublín no s'hagués desenvolupat sense l'existència dels Dublin Docs o, posteriorment, el tipus beneficiat del 12,5. De fet, tot el gruix dels treballs de l'OCDE sobre el programa BEPS, el Pilar 1, el Pilar 2, actualment en debat, desapareixerien si aquest impost no hi fos. Perdoneu, perquè certament m'he desviat una mica, però el que volia era, al final, dir els impostos són alts. Els impostos són alts. Depèn de moltes coses. Depèn fonamentalment de quin sigui el terme de comparació, però sobretot depèn de si l'estructura... Crec que l'important no és si els impostos són alts o no ho són, sinó el que és important és que els impostos, l'estructura del conjunt del sistema fiscal, afavoreixi el desenvolupament d'activitats econòmiques que generen externalitats positives. Gràcies. Si us sembla bé, passem a torn de preguntes obert. Havíem dit que deixaríem un temps per rèplica, però atès a l'hora i per tal de que la gent que ha vingut també pugui dir alguna cosa, podíem passar a preguntes del públic i podeu aprofitar-les per obrir debat entre vosaltres també.
Gràcies, molt interessant. Gràcies per les tres exposicions. La pregunta és molt sintètica. Dirigida als tres, probablement, per aquest ordre d'intervencions a Marta i a Jordi. No crec que connecti tant amb la del Joan o la del Joan. Una de detalls. Quan un compara la recaptació a països que tenen nivells de despesa més grans, hi ha gent que diu que s'ha de definir la pressió fiscal en realitat com la despesa, no com els ingressos, perquè tota despesa no coberta en ingressos és deute i per tant s'ha de finançar. És un compromís de pagament, però aquesta no és la qüestió. La qüestió és, quan un observa els ingressos a països, diguem, que tenen una recaptació per PIB més alta, dins de la Unió Europea, perdó, Jordi, lo que observa és que esta, sobretot, diferència substancial de recaptació s'està a impostos directes i IRPF, sobretot a trams mitjans i mitjans baixos, que paguen més fora, i IVA. En canvi, és menor la diferència, de fet, pot ser contrària respecte a impostos sobre la riquesa. El patrimoni, fer l'impost sobre la riquesa general no existeix en tota la Unió Europea, excepte algunes regions espanyoles. Per tant, si s'ha de finançar més en el futur despesa pública, tenint en compte que encara estem en dèficit, com se pot fer si no és augmentant l'IRPF a sectors de renda mitjans i mitjans baixos, com els escandinaus o Holanda, i augmentant l'IVA? Perquè per la riquesa general no crec que hi hagi massa marge. I segon, és una mica el blues d'aquí, no? Que és augmentar a l'1% superior dona pel que dona. Sobre la idea aquesta d'impost de societat zero, ara m'estava plantejant si les rendes distribuïdes van a l'estranger, com recaptes des del punt de vista de la jurisdicció fiscal on s'estan generant les rendes? Molt bona pregunta. Com, si necessitem més despesa, com la financem? És obvi que l'impost sobre la renda, sobretot com que hi ha molts contribuents a les rendes, és això, el 75% tenen rendes inferiors als 33.000 euros, és d'entrada diries, pues mira, augmentem una mica els trams, o tots, no només aquests. Però hi ha un punt que no l'hem comentat aquí i que crec que val la pena que s'hauria d'estudiar, que són els beneficis fiscals. I amb l'IVA. Per què hi ha un benefici fiscal amb tota l'activitat turística? Perquè està gravada el 10% i no el 21%. I així, altres activitats. Pràcticament un terç de la recaptació potencial no es recapta pels beneficis fiscals. Per tant, jo el que crec és que abans de pujar els impostos en general, caldria analitzar molt en detall quins són els beneficis fiscals, perquè, com es diu, el sistema fiscal espanyol sembla un formatge gruyer en tema de beneficis fiscals. Sí, estic d'acord amb la Marta amb això. Els beneficis fiscals hi ha molt marge per reduir-los. Ja crec que la lluita contra l'evasió fiscal és fonamental aquí. Es podria fer en formes intel·ligents i creatives, i també hi ha molts altres impostos que es podrien augmentar, que a més tenen una lògica molt clara des d'un punt de vista de l'eficiència que deia la Marta, per exemple, peatges, per exemple, un impost que grava o que vol influir sobre la congestió a les autopistes. Els usuaris de l'AP7 saben el que hem viscut aquests últims anys des que es van treure els peatges. L'impost turístic, que hi ha actualment, és que és absolutament ridícul, deu ser un 5% del que un turista es gasta en cervesa cada dia. Les tarifes universitàries, per exemple. Les reduccions de tarifes universitàries és una política totalment regressiva. I en canvi se'ns vol vendre com a una política progressiva. I òbviament, entre els beneficis fiscals aquests els que s'hauria d'acabar és acabar amb els privilegis fiscals de les grans fortunes, que sota l'excusa de
garantir el relleu generacional, que és el, a les empreses, el que es fa és garantir la immobilitat social, no? Perquè garanteixes doncs, que els grans patrimonis continuïn sent grans patrimonis sense estar gravats. No? I que no tenen, aquí difereixo amb el Joan, l'impost sobre successions o l'impost sobre patrimoni són impostos individuals, són impostos personals. Ja, si vols beneficiar per lo que sigui algun tipus d'empreses, perquè són familiars, no sé per què s'haurien de beneficiar les empreses familiars, perquè és una altra història, utilitza l'impost sobre societats, no utilitzes l'impost individual. Quan tu otorgues un benefici fiscal a una persona perquè té el 5% de les accions amb un valor de 50 milions d'euros per d'una gran empresa pel fet que és familiar, en quin sentit estàs beneficiant l'economia? Estàs beneficiant a una persona amb una gran fortuna que, òbviament, serà prou intel·ligent o ben assessorada per assegurar-se que té el màxim del seu patrimoni sota el paraigües de l'empresa familiar, com segur que saps tu molt bé, perquè estic convençut de que vosaltres és part de la vostra feina, no? Ajudar que sigui així. No ho puc obviar. Dono per al·ludir. Sí, és cert. Abans d'entrar amb la del germà, estic d'acord amb el que dius. Crec que sí que el que cal és, efectivament, doncs que el que cal és redefinir. A veure, l'empresa familiar és cert que perquè sigui familiar no té per què mereixer més beneficis que una empresa que no és familiar, que també genera ocupació, genera riquesa i genera activitat. Però si no hi ha aquest grau de protecció, també correm el risc de perdre... o que totes les, que aquestes empreses petites acabin moltes en mans de grups multinacionals, perquè insisteixo que a vegades aquests no és el mateix disposar d'un patrimoni financer líquid en herència que disposar d'unes accions d'una empresa que no necessàriament generen... Bé, hi ha casos i casos, no? I hauríem d'analitzar-ho amb generalitat. Però el que hi ha és, al meu entendre, un abús en determinades definicions del que és activitat empresarial. Crec que aquest és molt més preocupant que el que és la transmissió en si mateixa. I per descomptat, en la proposta que deia de l'impost sobre societat zero, un dels factors determinants és aplicar, i de forma més àmplia, l'impost sobre els actius no productius de la Generalitat. Perquè és veritat que el que és essencial és que si els diners no es reinvertissin en activitat empresarial, haurien de ser sotmesos en posició, perquè si no el que tindríem és una estructura de diferiment il·limitada. Per tant, la proposta va acompanyada d'un bon impost sobre actius no productius. A nivell internacional, si l'empresa pertany a capital estranger, doncs és el capital estranger el que ha de pagar els impostos, no? Són ells els que l'exposen a risc. L'activitat desenvolupada al territori genera riquesa en si mateixa i genera impostos indirectes i impostos locals. El que no generaria és impost sobre societats. De forma, en l'actualitat, les quotes que paguen els grups internacionals d'impost sobre societats a casa nostra és realment minso, perquè queda en poc i res un cop aplicades les diferents diguem, estratègies de reducció de bases en el nostre territori. Bàsicament, igual no entrarem en detalls, però hi ha diferents mecanismes que permeten erosionar significativament les bases imposables i deixar els impostos sobre societats pràcticament en mans de grups de capital espanyol. És l'impost sobre societats que es paga aquí. Una pregunta molt breu. De cara al futur, clar, hi ha altres elements que poden també influir molt amb la quantitat d'impostos que una societat podrà necessitar, no? I un d'ells és l'envelliment de les persones. L'envelliment té l'efecte, aquest és el més conegut i el més immediat, sobre la despesa en pensions, i aquí tenim un compte separat, que és el compte de la Seguretat Social, però pel que fa als impostos generals, que són l'objecte d'aquesta xerrada, també té un efecte sobre la sanitat, sobre l'ús de la sanitat pública, que s'incrementa de forma més que proporcional degut a aquest envelliment. No sé si teniu alguna reflexió al respecte. No, només afegir que no només és que l'envelliment genera més despesa, sinó que l'envelliment genera menys ingrés per impostos perquè les rendes són més baixes. Per tant, aquí hi ha un repte molt important de com quadrar
les necessitats de despesa que tindrem amb el sistema fiscal que tenim. És que és tot un repte. És qüestió d'anar buscant equilibris. No et puc donar una resposta concreta, però que per la banda de l'ingrés perdrem ingressos també. Aquest crec que és un problema que afecta tota la societat, les societats occidentals, no és específic de Catalunya, tot i que és especialment preocupant a Catalunya. Però per mi hi ha un marge d'intervenció que és l'augment de l'edat de jubilació. Ja sé que això no agrada a moltes persones, però hi ha un augment molt gran de l'expectativa de vida que clarament no està acompanyat d'un augment proporcional de l'edat de jubilació. A part de tots els incentius perversos que té el model espanyol de pensions, que desincentiven el continuar treballant més enllà de l'edat, diguem, legal de jubilació. Sí, sí, de fet, bueno, i l'altre factor jo crec que és uns sistemes d'immigració, no? Integrar i afavorir l'arribada de nous ciutadans a Catalunya, no? Per augmentar les bases, perquè al final si no som, permeteu-me, però si no som capaços nosaltres mateixos de generar prou població, cal importar-la. És que... Sí, però cal pensar en quina població importem, sí. Perquè recorda la tercera variable en aquella descomposició, el que no vols és importar població perquè aquella variable disminueixi. Correcte, no vols buscar població que t'augmenti, que t'ajudi a contribuir al PIB, lògicament. Per càpita. Sí, i té un factor addicional, que és que la immigració també s'ha de veure si és roman al país o torna, no? Perquè si torna, tornes a tenir un nou efecte d'erosió de pensions, sense la contraprestació d'altres impostos, particularment els indirectes, no? que generen la presència al territori. De fet, si em permet, Jordi, si no, en el teu gràfic, que m'ha agradat molt, o la teva anàlisi d'impostos, que crec que era molt correcta sobre entre Catalunya i el professional aquest d'èxit del que parlaves, fixa't que la pressió fiscal és molt elevada en termes absoluts i amb això no és incorporat, al meu entendre, l'imposició, perquè no és necessari en la comparativa Catalunya-Madrid, però l'imposició sobre el consum. Tot allò que es consumia hi ha al voltant d'un 21% d'IVA, que a més afegeix la pressió fiscal, encara és més alta. Però és igual a l'IVA, és igual a Madrid que a Catalunya. Sí, això sí. Per ara. Sí. De fet, segurament a Madrid en pagaran una mica més perquè com que tenen més renda neta després d'impostos, encara en pagarien una miqueta més, seria un compensador. Després. Bona tarda. En primer lloc, felicitats per la claretat i, a més, pels angles que heu tocat durant la presentació. Jo soc professor universitari i porto molts anys també explicant sobre el pes recaptatori dels impostos, però avui, diguéssim, amb la claretat que ho heu explicat, em reafirmo encara més amb la necessitat de fer algun plantejament polític i, diguéssim, social en el moment en què el pes que té l'impost sobre successions per les classes mitjanes i l'impost sobre el patrimoni crec que és absolutament distorsionador dintre del territori espanyol i per això, encara que va contra el meu esperit, però dintre de tot, com a mal menor, prefereixo l'impost sobre grans fortunes, que almenys harmonitza, perquè aquells, jo m'he dedicat molts anys en l'àmbit d'empreses multinacionals a analitzar inversions a Espanya, a Catalunya, i he vist tristament com moltes vegades s'anaven a altres llocs de l'estranger o del territori espanyol basats en el que deia el professor Galí també, moltes vegades inclús amb aspectes, digués, aquells altres aspectes, n'explicaria algun, com per exemple que sembla surrealista, però un directiu estranger aficionat als toros i que va decidir traslladar una seu de Barcelona a Madrid amb 300 treballadors perquè aquí no tenia toros. Bueno, doncs, totes aquestes coses que afecten a la distorsió, jo crec que és molt important. Al final, si és un 5% el que estem recaudant amb successions i en patrimoni, no dic el de les grans empreses, famílies, etc., però el que afecta la classe mitja, que tots sabem que és una gran problemàtica, que tots tenim coneguts que s'han hagut de vendre les herències per poder pagar l'impost sobre successions, i això afecta al final un concepte de deslocalització d'inversió, i després, que avui no és ni era l'objecte, però una mica tinc la sensació de que en aquest país també, i ho desconeixo absolutament, si hi ha estudis, però estem acceptant una mica que els 44.000 milions són el que necessitem o que estan ben gestionats. No? I també potser m'agradaria en algun moment veure estudis o gestió de si realment, no? Perquè tu pots dir, és com quan vas a comprar un pis i et diuen aquest pis val 6 milions. No? I tu dius, home, doncs potser per 4 ja estaries content, no? O per 3. No? Tinc la sensació de que la despesa pública també ha tingut un creixement
que moltes vegades no està suficientment fiscalitzada a nivells de mercat o gestionada eficientment, i crec que, perquè clar, hem dit 44.000, què passaria si diguessin que el pressupost l'any que ve se'ns planteja que sigui 60.000 i el tenim que financiar, no? I m'agradaria saber si creieu realment, encara que sigui molt a vuela pluma, que hi ha una gestió eficient, o sigui que la despesa pública és eficient en termes generals, o que si hi ha estudis d'OCDE de si realment la despesa espanyola està a uns nivells d'eficiència bons, o si creieu que és algo que podria jugar, diguéssim, en aquesta equació. I moltes gràcies per la qualitat. Té una certa relació. Aquests dies hi ha hagut molta discussió sobre el model de finançament, etcètera, etcètera, i alguna proposta que he llegit a la premsa ha sigut que es fes una certa homogeneïtzació per evitar el que és el ratio de bottom, i la reducció d'impostos, tal com hem vist, per exemple, a la Comunitat Autònoma de Madrid o altres comunitats, el posar una espècie de terra a la competència entre comunitats autònomes. M'agradaria saber què en penseu d'això, si teniu opinions. Moltes gràcies, agrair-vos la xerrada als tres. En algun moment la Marta ens ha ensenyat un gràfic sobre quines són les preferències a partir de dades del CIO, sí? Sobre què pensa la població en termes de despesa i impostos. Sí? Llavors ens has dit que el 50% ho deixaria com està, el 30% pujaria els impostos per finançar més despesa i el 14% baixaria els impostos. Això no està gaire alineat amb la resposta que heu donat vosaltres a la pregunta «Són molt alts els impostos a Catalunya?», on heu dit «Depèn o sí». Llavors, què hem de fer per convèncer a la població de que ha de canviar les seves preferències en relació als impostos a Catalunya? A veure, déu-n'hi-do les preguntes. La primera, si hi ha informes sobre l'eficiència de la despesa pública. Bueno, hi deu haver informes parcials, jo en aquest moment no t'ho podria dir, i és evident que sempre hi ha millores en la gestió de la despesa pública. Però cal recordar, quan es va haver de reduir la despesa pública després de la crisi financera, i per tant, llavors es va fer en aquells anys, els anys 2011-12, es va fer una reducció molt forta de la despesa degut a aquesta crisi financera. Per tant, allà ja es va guanyar part de la despesa i d'eficiència, i això, bueno, s'ha anat d'alguna manera, encara en alguns casos no m'ha tornat a arribar als nivells d'aquells anys, no? Per tant, segur que es pot millorar, però jo entenc que majoritàriament hi ha una eficiència en la despesa pública. En relació a la homogeneïtzació i què pensem de si hi ha un terra. Aquest també és un tema a nivell internacional, és a dir, què passa quan hi ha països que es destinen a fer competència fiscal agressiva, no? I en aquest cas, bueno, dins d'Espanya, doncs, què passava? Es va optar per l'impost de grans fortunes en el cas de l'impost de patrimoni. Jo estic més d'acord amb un impost d'aquest tipus que no amb un tipus mínim. Per què? Perquè si tu fas posar un tipus mínim, per exemple, a l'impost de patrimoni, i Madrid no el vol aplicar, doncs què farà? No comprovarà ni inspeccionarà. És a dir, a través de la gestió de l'administració tributària farà competència fiscal. Per tant, si tens una altra administració que és la responsable d'aquest altre impost, com és en el cas de grans fortunes, i et permet deduir la teva quota d'aquest impost, d'alguna manera és més eficaç la lluita contra la competència fiscal agressiva. De fet, això ja es va fer als Estats Units en el cas de l'impost de successions, als anys 20, quan hi va haver una tendència a la baixa per part de tots els estats en l'impost de successions, i el que va fer el govern federal va ser posar un impost al govern federal, que seria un impost sol, no? En el qual et podies deduir la quota que tu pagaves al teu estat. Val? I és una mica això. I la tercera de què podem fer, la veritat és que la gran majoria de ciutadans considera que paga més impostos de despesa que rep. Per tant, jo crec que aquí hem de fer pedagogia i explicar també què és el que costen els serveis públics. Perquè, per exemple, una nit d'hospital
a l'UCI a l'època del Covid val 3.700 euros per pacient i per dia. Pues, si quan sortim de l'hospital ens donen la factura, podem ser més conscients. Si quan anem a l'escola ens diuen quin és el cost que té aquest servei, podem ser més eficients. És a dir, tot el que és pedagogia en tots els àmbits, creiem que hi hem de treballar molt més del que ja estem treballant. I aprofito un moment, només vinculant-ho una mica tot, perquè vull rebatre una cosa del Jordi, que és el tema de Madrid i que també ha sortit aquí. Si a Catalunya apliquéssim actualment la legislació tributària de Madrid, deixaríem d'ingressar 4.350 milions, és a dir, el 10% del pressupost que tenim ara. I hi ha una altra cosa. Madrid, en aquests moments, és cert que té uns impostos molt més baixos, evidentment, però també té una despesa pública molt més baixa, amb sanitat, amb educació, amb recerca, amb serveis, amb sectors productius. I això també s'acaba veient. Què passa? Que Madrid té la capitalitat i, per exemple, en sanitat, doncs, la gran quantitat de funcionaris que té van via Mufacen, no van via sanitat pública i, per tant, també té uns certs estalvis. El mateix amb altres serveis, com per exemple cultura, doncs, no li fa falta fer molts serveis culturals perquè les grans infraestructures culturals del país estan centralitzades a Madrid. És a dir, l'efecte capitalitat també l'ajuda a poder reduir els serveis, els impostos, perquè d'alguna manera l'Estat també ja li està cobrint aquests serveis. Les dues coses, que l'Estat a Madrid té aquesta societat que prefereix o que té una menor despesa i a la vegada l'Estat li supleix, en alguns casos, alguna despesa que hauria de fer la comunitat. Sobre la despesa pública, és que hi ha marge per reduir la despesa pública? Jo crec que sí, hi ha molt marge, tant a nivell d'administració central com a Catalunya. I m'agradaria que algun dia us distreguéssiu buscant la llista de consorcis, fundacions i societats participades de la Generalitat o l'Administració Central i miréssiu els noms i com només pensar, òbviament n'hi ha moltes que són molt útils i que segur que fan una feina molt bona. Jo treballo amb una d'elles, per cert, i m'agradaria pensar que ho fem bé, però al mateix temps, això ho vull dir clarament perquè és un bon exemple, no? Jo treballo en un centre de recerca, dels centres de recerca de la Generalitat, aquest que s'anomenen centres cerca, i crec que aquest centre cerca que va dissenyar i promoure l'Andreu Mas-Colell quan era conseller, tenen una diferència molt gran respecte... Les altres parts de l'administració podrien aprendre molt dels dissenys d'aquest centre de cerca perquè hi ha avaluacions continuades, revisions de les condicions en funció de la productivitat i en funció dels resultats es tanquen o es consoliden alguns d'aquests centres. En el cas de Catalunya hi ha més de 500 consorcis i entitats d'aquestes públiques. Estaria bé que totes elles passessin per un procés d'avaluació d'aquests i es tanquessin. Què passa? Que políticament això és molt complicat, perquè, entre altres coses, alguns d'aquests institucions, diguem, doncs són un lloc on es col·loquen persones del partit en el govern en cada moment. Aleshores, bé, òbviament això és complicat, no? Però crec que hi ha marge aquí. Respecte al que ha dit la Teresa García Milà, jo sóc partidari del màxim poder, la màxima autonomia possible política de Catalunya. A mi el que em sap greu és que aquesta autonomia política no s'utilitzi, no s'hagi utilitzat històricament per crear un model fiscal català a dintre dels marges d'actuació limitats que ha dit la Marta, que sigui el màxim de competitiu, entre altres coses, per contrarrestar una dinàmica que no té res a veure, diguem, amb les polítiques de la Generalitat, no? Però és una dinàmica que, diguem, que té vida pròpia de concentració de l'activitat empresarial en determinades localitzacions. En el cas d'Espanya és a Madrid, però també a nivell europeu, etc. Aleshores, aquesta dinàmica, el mínim que pots fer és intentar contrarrestar-la, no, diguem, estimular-la. I en el cas de Catalunya jo crec que l'hem estimulat. Respecte al que diu la Lídia Ferrer, les preferències, bé, si haguéssim de fer aquestes de les preferències dels ciutadans,
amb tot el respecte, òbviament, als ciutadans, doncs segurament tothom voldria que baixessin tots els impostos que paguen els altres, però no el que paguen ells. Voldrien segur que no hi ha peatges, que no hi hagués, que tot el transport públic fos gratuït, etc. No? Que la universitat fos gratuïta, tot això. Jo crec que és molt important pels els governants i pels economistes com nosaltres, que doncs, podem donar guies als governants, que evitem certes tentacions que són clarament populistes, jo crec, no? I pensem sobretot amb els efectes a mig i llarg termini, els efectes a mig i llarg termini que sobretot funcionen a través d'aquella tercera variable, insisteixo, el PIB per càpita, que és fonamental, el més important, i el que hauríem de dedicar-nos de cos i ànima és a que augmenti el PIB per càpita del nostre país, no? I tot l'altre ja vindrà de franc, com aquell qui diu. Respecte al que deia la Marta, amb aquest incís que ha fet, de que si eliminéssim o bonifiquéssim tots aquests impostos i tal, que podria fer la Generalitat d'un dia per l'altre, per cert, això suposaria una reducció, òbviament, és, a curt termini suposaria un cost, caldria buscar altres fonts d'ingressos, n'hem comentat algunes aquí, però cal pensar més enllà del curt termini, de com pagarem les factures d'aquest mes. Els governants han de pensar més enllà d'això, han de pensar en el mig i llarg termini i el futur i el benestar dels nostres fills, també. Bé, jo crec que ja està tot prou dit, però sí, crec que hi ha molt marge de millora en la despesa pública, en general. De fet, hi ha molt marge de millora en la despesa pública i privada, també, perquè quan observes a tot arreu la despesa, jo crec que es pot gestionar molt millor i ser molt més eficient. No crec que sigui un problema només del sistema públic en general, però que sí que hi ha moltes possibilitats de millora. Ja, el que deia la Teresa de la competència fiscal, clar, és molt complicat. Fa molts anys que lluita contra la competència fiscal i la competència fiscal és la que ha permès doncs, a determinats centres a Europa desenvolupar-se. El que dèiem abans de Dublín o Luxemburg. Luxemburg és avui una gran plaça financera perquè durant molts anys ha estat oferint condicions molt atractives per a la indústria de l'activitat financera. I per això ara s'ha convertit en un hub i té la possibilitat de seguir atraient la indústria financera europea més enllà dels avantatges fiscals que ofereixi. Ara, encara que no oferís avantatges fiscals, ja té el potencial per a fer-ho. Per tant, home, cal limitar la competència fiscal, però és molt complicat fer-ho sota la fórmula de tipus mínims o d'imposicions, perquè sempre hi ha la possibilitat, hi ha un tercer que no està en l'equació, que és el qui es beneficia d'això. Quan això es debatia en el si de la Unió Europea, l'excusa era que si no Suïssa continuaria fent la competència fiscal i tot allò que intentaven evitar dintre de la Unió Europea s'ho acabaria portant Suïssa. Si ho extrapolem o si ho senyim a l'àmbit estrictament d'aquí, doncs ens diran que bueno, doncs aleshores potser és que els grans patrimonis, en lloc de marxar a Madrid, se n'aniran a Andorra o se n'aniran a Lisboa o a Milà, on tenen condicions molt favorables també per tenir fiscalitats molt atractives. Aleshores, sense coordinació jo crec que és molt complicat poder assolir els objectius de limitar la competència fiscal. Cal una coordinació molt estreta i aquesta és molt difícil. I per això crec que és millor intentar doncs, afavorir entorns que permetin desenvolupar activitat econòmica positiva a futur. Perquè és el rèdit d'aquesta activitat econòmica, el que passa que hi ha una vall, s'ha de fer una inversió, és un projecte d'inversió per a poder generar retorns a mig i llarg termini, però això té un cost en el curt termini que segurament políticament és inassumible pels governants. En quant a les preferències, jo no discuteixo cap dada, són les que són. A vegades penso que quan veig aquestes dades, penso que a vegades potser hi ha qui prefereix que tots ens vagi malament en lloc de que les coses vagin bé amb alguns, no? I que potser aquesta no és la manera. No sé si ens cal augmentar més els impostos. A mi em costa veure. Crec que el que cal és fomentar més l'emprenedoria. I a vegades la despesa pública és supernecessària. Cal despesa pública en molts àmbits i és fonamental. Però també cal deixar lloc a l'emprenedoria i a que creixi la capacitat de la iniciativa privada. I jo crec que aquests indicadors a Catalunya han caigut en els darrers anys. Hi ha molta menys emprenedoria de la que hi havia abans. I crec que això en part és perquè cada vegada ens sentim més protegits.
Perquè tenim un estat més benefactor, un estat de benestar més ampli i que potser a vegades ens convé, com els nois, com els nanos, crec que, bueno, és igual, ara me'n vaig una mica de tema, però és, si el sistema educatiu permet passar de curs sense aprovar, al final arriba un moment que qui els suspèn és la vida, perquè aleshores ja no es guanyaran, no seran capaços de guanyar-se la vida. Doncs una mica crec que el que cal és també posar una miqueta més d'estrès en el conjunt per ser més eficients tots plegats. Molt bé, moltes gràcies. Si teniu una cosa que heu de dir per acabar, teniu un minut cada un de vosaltres per dir-la i després ja tancaria amb la sessió. Que ja està quasi bé tot dit, estem ja... Perfecte. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència i gràcies als ponents per la seva.